Avui dia, els drets humans estan declarats a la legislació de qualsevol país, però com veiem, en realitat no s'apliquen. Controlem les nostres vides. Podem, en el format de consum actual de la societat, aturar les guerres, cancel·lar la inflació, almenys reduir les factures de la llum i la calefacció. Simplement no podem protegir les nostres pròpies vides. Tenir menjar i calefacció a casa s'ha convertit en un luxe per a moltes persones. Ni tan sols tenim els mitjans per salvar la vida dels nostres éssers estimats en cas de malalties greus. Tots estem insegurs sobre el futur. Ens preguntaran què volem nosaltres abans de prémer el botó vermell i enterrar-nos i tots els nostres somnis sota els bolets de la guerra nuclear.